Atenció a aquesta història. Ell és un Alessandro, publicista de gran èxit que acaba de ser abandonat per la seva parella. Un dia de camí a la feina es troba amb Nicky. Cupido fa la seva feina i s'enamoren. Això sí, hi ha un petit problema, es duen 20 anys de diferència. Si vos sona aquest argument, sabreu el títol de la pel·lícula. Perdona si te llamo amor. Arriba a les Balears l'esperada versió cinematogràfica del superèxit de l'autor italià Federico Moccia. A les Illes el fenomen ja ha començat des de fa mesos. A les biblioteques és gairebé impossible trobar-ne un exemplar i a més hi ha llargues llistes d'espera. És un llibre que sempre ha tingut molt d'èxit, des del primer moment sempre s'ha prestat, hi ha una cua de gent que està esperant per llegir-ho. I als centres comercials les novel·les de l'italià segueixen estant entre les més venudes amb permís de Stieg Larsson. És un tipus de novel·la distinta a Millennium, però és una novel·la que també té el seu públic, no? És una novel·la molt fàcil de llegir, que pràcticament t'enganxa moltíssim, i sobretot perquè també és una guia turística de Roma, no? Al casal de joves litoral de Palma hem trobat a 4 lotes que combinen la seva passió pel hip-hop amb la lectura apassionada per aquest best-seller. Ens dona molt consells de l'amor, d'aquest sentiment que tenen tots els adolescents, mos agradi o no, qualcú s'enamora qualcun dia i aquest llibre mos identifica molt. Hem anat passant d'amigues a amigues i quasi totes les classes ja se l'ha llegit. Milions de lectors a tot el món ja segueixen el fenomen i és que passi el que passi, l'amor segueix captivant els rànquings de vendes.